Les mitgeres jo crec que s'han de tractar com totes les altres coses, és a dir, s'han de fer bé, simplement. És un element decoratiu, una mitgera, forma part de l'edifici, ha de formar part de l'edifici. Quan no hi ha més remei, només pots maquillar. És una contradicció. La mitgera és una cosa que està pensada perquè desapareixi, perquè un altre edifici la tapi. Una part i una altra, no se sap mai qui ha d'arreglar la part i com i quan i en quin moment. Llavors, el propi Ajuntament ens va demanar, que també va col·laborar amb l'Antoni Tàpies per la restauració de l'edifici, que inventéssim o proposéssim alguna cosa per tal de pal·liar l'efecte de les mitgeres sobre el carrer, sobre la vista. Llavors, això inclús s'havia tractat a l'Escola d'Arquitectura, nosaltres vam pensar que es tenia que proposar una cosa que no tallés o no apisonés o no se superposés en l'edifici de Domènech i Montaner, perquè ja és un edifici que en ell mateix ja està acabat. Escultures, per tant no podíem posar res més. Llavors ens va ocórrer que com que teníem una estructura de ferro interior que feia la coberta i els lluernaris, treure-la com si fossin uns penjants cap enfora, crear unes pantalles de corten o de tela metàl·lica, de manera que aquestes pantalles, una al costat de l'altra, com que el carrer Aragó quasi sempre el veus venint d'un costat o de l'altre, se superposaven. Posar finestres en uns habitatges molt consolidats és molt complicat, clar, perquè hi ha llits, hi ha armaris, hi ha vida, clar, els hi canvies tot, i tampoc no és tan fàcil poder ir important. O el carrer Carbonell, que té una verticalitat que es veia des de molt lluny. Inclús l'altre dia ens la miràvem, era una mitgera molt allargada, al costat, en un barri on, a més, la manzana és molt allargada i molt estreta. I semblava com si haguessin agafat la manzana i l'haguessin abatut i l'haguessin posat vertical. I a més de tot això, i per casualitats, el remat era un remat d'aquests així una mica moderns dels anys 70, que feia una espècie com de mitja lluna, que semblava com una vela. Tot allò jugat i una miqueta amb un màstil que vam posar, tenia certa gràcia i semblava com el màstil d'un... No, inclús ara, això es veia quan no havia l'edifici, ara han consolidat l'edifici de davant i han tapat aquesta mitgera a la meitat i ja ha quedat, la proporció és adequada, vol dir, malgrat tot, està aguantant el pas del temps. Posat un jardinet a dalt, queda un racó divertit. El veí de dalt deu tenir una terrassa collonuda. Bueno, perquè bàsicament, per mi el tema de les mitgeres és un tema de resoldre problemes que té la ciutat, que els mateixos arquitectes hem creat, en la majoria dels casos, pel planejament, per canvis d'alineacions, tot això ho fem nosaltres, no ho fan altra gent, ho fem els arquitectes. És una mitgera que, clar, que per arreglar-la jo vaig plantejar-me completar una mica l'edifici, és a dir, com si la mitgera no hagués existit mai. I per tant em vaig posar amb la pell del Jeroni Granell i sense imitar-lo massa, com si vaig completar i vaig acabar aquest edifici que li faltava un tros. Vam començar amb un nivell molt baix, molt baix, molt baix, i quan dic aquest nivell baix vol dir nivell baix de projecte, de diners, d'intervenció, tot havia de ser pràcticament res, no havia de costar res, perquè clar, això es finançava amb uns diners de fet privats. I a poc això va anar creixent, és a dir, com si vam anar creixent tots alhora. Clar, tota la circulació de Mitre en aquell punt, com que fa aquella curva, aquella S, anava encarada contra aquelles dues mitgeres. I a més, clar, el problema de les mitgeres és que quan l'urbanisme canvia i les converteix en façanes de facte, doncs, s'ha de canviar una mica també la regulació, perquè allò es pugui convertir en una altra cosa diferent de la que és. Aquella no podia tornar a ser mai més una mitgera, és a dir, no podia tenir una altra mitgera que la colmatés, que la tapés, de manera que desaparegués com a paret. Calia convertir-la en façana. Però, clar, per fer aquesta operació, quan la gent ja hi viu, i amb el dispositiu que tens és una mica més complicat, treballes amb uns elements diferents dels habituals. Com que aquest gran edifici d'una altra escala respecte a Vallcarca tenia una gran mitgera, la nostra opció, bastant evident, crec jo, va ser intentar utilitzar la mitgera com a esquena del nostre edifici. I sempre dic que jo soluciono casos, no faig sistemes ni models, i soluciono un cas concret. Llavors, nosaltres el que volíem era, d'alguna manera, intentar fer conviure els grafits amb una intervenció actual de recalificació de tot aquell espai. El que era Ciutat Vella, la Ciutat Vella dels terrats, dels gats abandonats, anònims i salvatges, ell sempre
vull dir, en les últimes dedicatòries que em feia sempre deia això, diu, el que ha domesticat millor els meus gats salvatges. D'alguna manera, allà sí que és plenament una escenografia teatral en la que, en un racó molt particular i molt petit de la ciutat, vols reviure o homenatjar la manera de viure mitjaval, d'allò dels pastaixos, els artesans i totes aquestes històries. I l'excusa del treball va ser el fet de reproduir, en certa manera, la trama de Barcelona, peculiar de les illes de Cases, de Cerdà, i veure de reproduir aquella zona, sobretot la que envoltava el propi edifici, y recrearla a nivel escultórico. Pues entonces me planteaba también el tema de solucionar estas medianeras como algo que se soluciona temporalmente. ¿Por qué no utilizamos las medianeras como espacios verticales, como jardines verticales? Sí, jo estic molt content de l'apoyo de l'Ajuntament, sense el qual no hagués sigut possible. Li vaig fer gastar tants diners al propietari que ni siquiera em va pagar els honoraris. Els edificis que fan front al paral·lel són d'una alçada, són de planta baixa i 7 pisos, i els edificis de Nou de la Rambla són de planta baixa i 3. Què passa? Evidentment, aquí hi haurà una mitgera en un costat o l'altre. Pensant una mica com es podria solucionar aquest problema, a més, encara era molt més exagerat perquè l'edifici que feia mitgera amb el nostre, en els anys 50, havien pujat 2 remontes d'àtic i sobreàtic. O sigui, no pot ser que cada que canvia la normativa apareixen mitgeres perquè canvien les alçades reguladores. No pot ser que passi això de que l'alçada reguladora està en funció del carrer. Hauria d'estar en funció de zones. A París, per exemple, si té aquesta compacitat, amb tots els finals que vulguis, però és perquè la normativa està per zones, per barris, per trossos de ciutat importants, de dir, escolta, aquest tros de ciutat tindrà aquesta altura reguladora que agafarem la més baixa, potser del carrer més estret, i la farem més extensible, però han de ser la mateixa alçada, no pot ser que vagi canviant a cada canvi de pla o a cada carrer. Això d'una banda. L'altra, jo confio molt en els elements arquitectònics, i com hem vist, Fontans de Trevi, Garriga i Bax, tots aquests exemples són elements arquitectònics. I després, per què no, els artistes jo crec que sí que poden dir moltes coses. És una gran tela que tenen, que mai podran treballar amb una tela tan enorme com aquesta. O sigui, que és un format per un pintor bastant atractiu pel tamany. Con esto, yo vi que se podía hacer una perspectiva bastante exagerada y que me salía con el juego. O sea que realmente esta perspectiva exagerada, sin embargo, al natural parecía auténticamente una visión real, o sea, una visión visualmente coherente, ¿no? Y eso es lo que puse en juego, porque tenía una fachada muy fea, el frente era un frente muy desarreglado, ¿no? Y entonces la ventaja es que cogiendo precisamente los elementos de este frente y jugando con la perspectiva, salía una cosa bastante más... Estábamos muy metidos en la integración de las artes. Y hubo una cierta decepción al cabo de los años, porque yo diría que el artista pintor, el artista plástico, tiene generalmente muy poca consideración y muy poco interés por el entorno de su obra. Yo encuentro que tenemos muchos ejemplos de obras que están colocadas en un sitio que no tiene ninguna relación con él, por culpa de que el artista plástico no ha tenido suficiente interés en, probablemente tampoco colaboración con la gente de los que dependía la arquitectura. Yo la verdad es que recuerdo que aquellos años 60 y 50 hablábamos muchísimo de la integración de las artes y en cambio luego se ha ido desanimando y encuentras algún caso de que un artista ha hecho, no sé, en el Colegio de Arquitectos pues se hizo las murales de Picasso, pero tampoco el edificio es que fuera gran cosa y se podía hacer lo que quisieras. No hay ejemplos que yo recuerde en este momento así directamente, no podría citar ejemplos de gran felicidad en ese sentido.
important que es deia Terminus, que va inventar aquesta teoria de la medianera per saber la distància entre les tombes dels romans. I a partir d'aquí viene tota la història de que els edificis cada vegada es poden fer més a prop, fins que es poden ajuntar. I el dret romà això ho es porta, entre altres coses, a Catalunya. Primera qüestió, importantíssim en els nostres parcel·laris de la ciutat. Segona qüestió, les medianeres expliquen les diferències de criteri de diversos plans urbanístics. En un moment els edificis tenen 6 plantes, en un altre moment tenen 10, com a conseqüència d'això queden 4 plantes en l'aire, que tal. O expliquen que en un lloc en el que hauria d'haver-hi un edifici no hi és, i la medianera és una radiografia absoluta de que manca un edifici. No manca una òpera d'art, no és un lienzo. De cap manera, ja només faltaria això. Ja només faltaria que a la ciutat l'anessin pintarrajeant, això seria per mi inadmissible. És que hi ha algun problema. El problema de les mitgeres és que hem de reconèixer que les mitgeres de Barcelona són gairebé totes molt lletges, i són molt lletges i només tenen aquest problema, que són lletges, no tenen cap altre problema. I són lletges per 3 raons i per 3 responsables. El primer, l'administració urbanística. L'error és no planificar bé. No és que no es pugui fer una casa alta i una altra casa baixa, però el que s'ha de fer és que la casa tingui la capacitat de poder projectar amb una forma definitiva. El segon responsable, per dir els més responsables de tots, són els arquitectes. Com sempre, són els culpables de gairebé tot el que es fa referència a l'arquitectura. I per tant, el que fan els arquitectes, són el quadre de barruts, és no projectar la mitgera. Per tant, primer de tot els urbanistes, segon els arquitectes i tercer els paletes. Perquè en realitat, per què són tan lletges les mitgeres de Barcelona? Perquè són inventades pels paletes. Paletes que són uns bàrbars, molt ofici, però una manca de sensibilitat per l'arquitectura brutal. Per tant, els urbanistes han d'urbanitzar amb temps i bé, els arquitectes han de projectar les mitgeres i els paletes han de deixar de fer aquesta barbaritat de... Aquests 2 projectes no s'haurien fet si no ens haguessin agradat moltíssim a l'Enric Miralles i a mi les mitgeres, però moltes vegades com a mitgeres de resultat de destrosses, de canvis urbanístics. Jo me recordo que la primera vegada que vaig venir a Barcelona, les primeres fotografies que vaig fer han sigut de mitgeres de cases derruïdes, perquè realment són millor que pintures. Veus com en una secció tot el moviment de la vida de moltes persones, veus la brutalitat de viure en una ciutat, perquè realment vius un al costat de l'altre, l'escala aquí, la cosa a la paret, un que dorm d'un costat, un que dorm de l'altre, i llavors les mitgeres són unes peces fantàstiques. El que s'ha intentat era convertir aquesta mitgera en un espai final de recorregut de la plaça que funcionés com un escenari de fons, que fos un element urbà, que fos un element pictòric, que fos un element divertit, agradable, que la gent reaccionés de la manera possible més d'acord amb el tema visual, poètic, colorístic, però dintre d'uns termes exactament arquitectònics. No volíem fer una obra artística, entre cometes, sinó fer una obra arquitectònica. Jo crec que està bé intentar pensar les mitgeres com un producte donat de la ciutat i que no necessàriament hem d'abordar d'una manera física, directa, intervencionista, sinó que d'alguna manera és un element més que estan allà i que et pot ajudar a pensar la intervenció sobre l'espai urbà que estan presidint d'alguna manera. I això ens trobàvem com bastant ajustat pensar en aquests termes. No sempre vam fer-ho així, però pensàvem que ens donava opció a moltes altres vies més obertes. Trabajamos como la medianera no como un plano ciego que se presenta en la ciudad, sino como una pared en la que divide el espacio público de gente que vive. I ens interessava aquestes diferents escales de percepció. Des de l'escala més llunyana, que es dibuixava un tipus de dibuix, que és el que hem proposat, una escala més de la plaça dels Castellers, que es definia un altre dibuix, uns altres usos, girant inclús al bar, i
al final, la cara interior de la mitgera, que és dels propietaris, que les proposaven també obrir finestres per poder mirar cap al parc i la plaça. Cuáles son nuestros íconos, a dónde va dirigido el arte y quién controla el espacio público. La idea, estas preguntas sobre las delineaciones entre arte y público siempre eran cosas que me interesaron. Y Barcelona me dejó llevarlo a un punto en que yo estoy muy encantado, que esa serie de identidad, que son dibujos efímeros en carboncillo, hecho en carboncillo, que desaparecen con la lluvia y el viento. Y hablan de la importancia de la identidad. Y claro, siempre elijo a alguien que tiene una sensación de pertenencia muy, muy fuerte. Y uso los mismos códigos que se usan en publicidad, la escala, la fotografía, pero claro, en vez de venderte un producto, te vendo lo que es lo importante que es la sensación de identidad y lo frágil que es a la vez. Estas metáforas para mí son todo. Todo eso son para mí parte de la historia, ¿no? Son como piezas arqueológicas en alguna manera para mí. Y yo creo que son cosas que tienen algo que decir sobre las personas que las tenían en sus casas, ¿no? Habla un poco de sus preferencias estéticas, de sus vidas, y no es algo que se debe echar toda a la basura, creo. Ja fa un grapat d'anys, el 91, doncs va sortir perquè en aquell moment començàvem nosaltres a treballar amb aquests temes de paisatge, amb aquestes discontinuïtats urbanes, que Barcelona en té tantes. Endreçant la publicitat de la ciutat, que a més en aquells moments era realment apabullant, aplastant, omnipresent a la ciutat, vull dir, reconduint-la podien aconseguir els recursos propis o alguna cosa millor, que la pròpia publicitat fos un dels agents que ajudés a millorar aquest paisatge tan heterogeni, tan trencat com el que teníem llavors a la ciutat. Bé, realment el que es feia era pràcticament decorar. I nosaltres sempre hem pensat, i que evidentment sempre hi ha coses interessants en totes les disciplines, però que la millor mitgera potser és aquella mitgera inicialment que passa desapercebuda. Home, hem d'intentar que aquella paret es comporti com un element que tanca un habitatge, que tanca unes oficines i per tant ha de tindre uns mínims de confort i si més no complir, que menys que les normatives actuals i per tant aïllaments tèrmics, aïllaments acústics. Sí, bueno, es que lo fácil yo creo es darle un tratamiento pictórico o divertido, pero no el de integración. El de integración es cuando de verdad aparecen los problemas, ¿no? Y yo creo que es un ejercicio que se debería desarrollar más. ¿Cómo trabajar en una pared sin huecos? Creo que desaparezcan. Yo es que también diferenciaría ciertos tipos de medianeras, porque hay medianeras que sí te aparecen, que son como paredes que están sin tratar, ¿no? Pues son paredes ciegas que se cree que porque no ven nadie las ve. Y aparte hay un tema económico. Claro, nosotros gracias a la explotación publicitaria, es decir, que tenemos empresas que ponen lonas, pues gracias a eso atamos que también actúen sobre la medianera. Siempre pedimos algo más. Intentava resoldre el conflicte que hi havia entre la mitgera i el jardí que estava enfront i vaig fer just el contrari del que em demanaven. Ens demanaven que féssim una intervenció a la mitgera i no tocàssim a l'interior de les vivendes ni a l'antic pati de llums i la meva intervenció es va fer bàsicament al pati de llums que va ser crear unes terrasses, vull allargar la zona de serveis, la cuina, perquè pogués sortir en aquestes terrasses i poguessin disfrutar del jardí, que d'això es tratava. Hasta que no te proponen trabajar con alguna de ellas, realmente no eres consciente de la cantidad de medianeras que hay, y en este caso en Barcelona, cuántas de ellas hay, y cómo afectan un poco a la vida urbana, porque realmente, según cómo se intervengan, pues pueden variar mucho el entorno urbano que las rodea. Pueden mejorarlo, pueden empeorarlo, pueden ser inocuas, pero en principio la posibilidad de que puedan afectar en positivo a esos espacios, pues es una cosa que nos interesó bastante, ¿no? Entonces le pusimos mucho énfasis, digamos, a este concurso para ver qué podía salir de él, ¿no?
i treballar a través de la pintura com una mena de recurs d'urgència, un sistema barat, senzill i ràpid, molt immediat, d'alguna manera d'aconseguir que aquests espais que estan abandonats o deixats o mal fets servir o no fets servir, diguem-ne, recuperin a través d'un ús públic, fonamentalment, més que una intervenció arquitectònica més, diguem-ne, convencional. Bueno, nosaltres, en totes les intervencions que fèiem, procuràvem fer una solució arquitectònica en funció de la façana o de l'edifici i una mica l'entorn, també, no? Però sempre preferíem buscar una mica que fos arquitectònica. No sé si per la professió que busquem més tècnica que fos molt. Sempre també interveníem amb el tema de publicitat, perquè totes les mitjans que fèiem era a través de l'empresa de publicitat, i fèiem protocols amb l'Ajuntament, combinant una mica la recuperació de la mitgera i la inclusió de publicitat. Quin argument podíem agafar? Vam pensar que ja que estàvem en la trama del casc antic de Barcelona i el típic, la imatge primera que et ve quan penses en aquest espai és les antenes de televisió, doncs vam dir, va, fem un rotllo d'antenes que pugin, que baixin, que agafin... fer una escultura. Jo vaig fer el projecte patejant-me, caminant per allà i visquent la ciutat. Són maneres d'explicar-ho que... Això de dir... Quan vaig començar el projecte no pensava que volia fer un camp. Jo el que volia fer són els petits espais articulats que t'anaven teixint la ciutat. Aquella zona és una zona trencada de la ciutat i la meva voluntat era anar-ho cosint. I un dia em va trucar i dir, escolta, ara han fet aquesta plaça, l'Ajuntament ha fet aquesta plaça i això es converteix en una façana, en comptes d'una mitgera. Per què no fas algun estudi i obrim un forat, etc. Llavors vaig fer un estudi i vaig fer una sèrie de finestres en totes les plantes. Home, jo sempre em penso que l'arquitectura és l'arquitectura, i això m'ho va ensenyar Coder i el meu pare, sempre deien, és que l'arquitectura buena es aquella que tienes que pasar 2 veces y retroceder para verla, ¿no? No és aquella que la ves des de quilòmetres. Va ser una iniciativa que va sortir dels mateixos, de l'Associació de Comerciants del carrer Baix de Sant Pere, Sant Pere més baix, que tenien, és com un eixamplament del carrer al final i que queda una mitgera exposada a la Via Laietana. Aleshores ells volien fer servir allò com una propaganda, com un anunci de l'activitat comercial del carrer. L'Ajuntament va dir, potser sí, però deixeu-nos tutelar el que fareu, i va ser quan va venir aquest encàrrec a l'Agència de Projectes Urbans on estava jo aleshores. Llavors, des d'allà, vam mirar de reconduir el tema, no convertir-ho només en un tema comercial o d'anunci, sinó a més aprofitar per resoldre aquest encaix que fa el carrer i que deixava una mitgera exposada a la Via Laietana, que també era un punt amb vista important. Ya teníamos más o menos una idea para poder resolver un poco los problemas que había en esa esquina, y para eso era un poco abrir ventanas, ¿no? Y claro, para abrir ventanas teníamos que ir, conocer el espacio interior y conocer también las expectativas que tenía la gente para saber qué quería lograr o para qué quería la ventana, si la necesitaba realmente. Había espacios que realmente estaban un poco oscuros. Que se quejaban de la suciedad y todo. Entonces la gente, en el momento que vio que se iba a plantear algo, alguna solución que no sabían cuál era, pero algo, pues la reacción fue muy buena. Etcétera, nos costó mucho convencer a los vecinos de al lado. Y entonces al final pues podemos hacer un proyecto unitario que englobe las 2 fachadas, etc. Y entonces nada, ha sido una pequeña batalla con el ayuntamiento y con Foment para ver si podíamos, bueno, pues nosotros hacer el proyecto que nos gustaba y ellos aceptar pues según qué cosas. Esta voluntad de acercarse a la gente con la arquitectura, que no esto que decía Manu, que ir a un tío y decirle, ¿dónde quiere usted la ventana? Y que te la pinten la pared.
Y aparte hay un tema económico. Claro, nosotros gracias a la explotación publicitaria, es decir, que tenemos empresas que ponen lonas, pues gracias a eso atamos que también actúen sobre la medianera. Siempre pedimos algo más. Intentava resoldre el conflicte que hi havia entre la mitgera i el jardí que estava enfront i vaig fer just el contrari del que em demanaven. Ens demanaven que féssim una intervenció a la mitgera i no tocàssim a l'interior de les vivendes ni a l'antic pati de llums, i la meva intervenció es va fer bàsicament al pati de llums, que va ser crear unes terrasses, vull dir, allargar la zona de serveis, la cuina, perquè pogués sortir en aquestes terrasses i poguessin disfrutar del jardí, que d'això es tratava. Hasta que no te proponen trabajar con alguna de ellas, realmente no eres consciente de la cantidad de medianeras que hay, y en este caso en Barcelona, cuántas de ellas hay, y cómo afectan un poco a la vida urbana, porque realmente, según cómo se intervengan, pues pueden variar mucho el entorno urbano que las rodea. Pueden mejorarlo, pueden empeorarlo, pueden ser inocuas, pero en principio la posibilidad de que puedan afectar en positivo a esos espacios, pues es una cosa que nos interesó bastante, Entonces le pusimos mucho énfasis, digamos, a este concurso para ver qué podía salir de él, un poco. I treballar a través de la pintura com una mena de recurs d'urgència, un sistema barat, senzill i ràpid, molt immediat, d'alguna manera d'aconseguir que aquests espais que estan abandonats o deixats o mal fets servir o no fets servir, diguem-ne, recuperin a través d'un ús públic, fonamentalment, més que una intervenció arquitectònica més, diguem-ne, convencional. Nosaltres, en totes les intervencions que fèiem, procuràvem fer una solució arquitectònica en funció de la façana o de l'edifici i una mica l'entorn, també, però sempre preferíem buscar una mica que fos arquitectònica. No sé si per la professió que busquem més tècnica que fos molt. Sempre també interveníem amb el tema de publicitat, perquè totes les mitjans que fèiem era a través de l'empresa de publicitat, i fèiem protocols amb l'Ajuntament, combinant una mica la recuperació de la mitgera i la inclusió de publicitat. Quin argument podíem agafar? Vam pensar que ja que estàvem en la trama del casc antic de Barcelona i el típic, la imatge primera que et ve quan penses en aquest espai és les antenes de televisió, doncs vam dir, fem un rotllo d'antenes que pugin, que baixin, que agafin... fer una escultura. Però jo vaig fer el projecte patejant-me, caminant per allà i visquent la ciutat. Són maneres d'aplicar-ho que... Això de dir... Quan vaig començar el projecte no pensava que volia fer un camp. Jo el que volia fer són els petits espais articulats que t'anaven teixint la ciutat. Quin argument podíem agafar? Vam pensar que ja que estàvem en la trama del casc antic de Barcelona i el típic, la imatge primera que et ve quan penses en aquest espai és les antenes de televisió, doncs vam dir, fem un rotllo d'antenes que pugin, que baixin, que fer una escultura. I obrim un forat, etc. Llavors vaig fer un estudi i vaig fer una sèrie de finestres en totes les plantes. Home, jo sempre penso que l'arquitectura és l'arquitectura, i això m'ho va ensenyar Coder i el meu pare, sempre deien, es que l'arquitectura buena es aquella que tienes que pasar 2 veces y retroceder para verla, ¿no? No és aquella que la ves des de quilòmetres. Va ser una iniciativa que va sortir dels mateixos, de l'Associació de Comerciants del carrer Baix de Sant Pere, Sant Pere més baix, que tenien, és com un eixamplament del carrer al final i que queda una mitgera exposada a la Via Laietana. Aleshores ells volien fer servir allò com una propaganda, com un anunci de l'activitat comercial del carrer. L'Ajuntament va dir, potser sí, però deixeu-nos de tutelar el que fareu, i va ser quan va venir aquest encàrrec a l'Agència de Projectes Urbans on estava jo aleshores. Llavors, des d'allà, vam mirar de reconduir el tema, no convertir-ho només en un tema comercial o d'anunci, sinó de més a més aprofitar per resoldre aquest encaix que fa el carrer i que deixava una mitgera exposada a la Via Laietana, que també era un punt amb vista important. Ya teníamos más idea para resolver un poco los problemas que habían en esa esquina, y para eso era un poco abrir ventanas. Y claro, abrir ventanas teníamos que ir, conocer el espacio interior
y conocer las expectativas que tenía la gente para saber qué quería lograr o para qué quería la ventana, si la necesitaba realmente. Había espacios que realmente estaban un poco que se oscuros. quejaban de la suciedad y todo. Entonces la gente en el momento que vio que se iba a plantear algo, alguna solución que ellos no sabían cuál era, pero algo, pues la reacción fue muy buena. Nos costó mucho convencer a los vecinos de al lado, que lo de las dos hadas, etc. Y entonces una pequeña batalla con el viento para bueno, pues hacer el proyecto que nos gustaba y ellos hacer según qué cosas. Esta voluntad de la gente con la que, no esto que llaman, que ir y decirle, ¿dónde quiere usted la ventana? Y que te la pinten la pared.